dia. Nosaltres som els alumnes de quarta del Col·legi Seguit per Crist i us anem a contar el que hem estudiat aquest trimestre sobre els refugiats de Síria i Irak. Duele demasiado ver la infancia detenida en ese mar de pies descalzos, mientras todos se lavan las manos y me duele demasiado. Els països de Síria i Irak estan en guerra. Estan passant una situació molt difícil. La guerra està durant 5 anys. Xics, algú sap per què aquests dos països estan en guerra? Jo sí, perquè els polítics volen beneficis econòmics i ampliar els seus territoris. Perquè abandonen Síria. Els refugiats que venen de la província d'Alepo fugen per salvar la seva vida. Sabeu qui és un refugiat? Jo ho sé. Un refugiat és una persona que fugeix de la guerra, fugeix de la seva casa sense haver fet res roïn. Por la culpa de otros pagan muy caro un contrato que jamás han firmado. Por ti, porque a la orilla nunca llegas. Por mí, porque hoy el corazón me quema. Si el mundo sigue equivocado, no puedo aguantar este grito callado. Por ti, por mí, por los que ni se enteran. Sabíeu que durant aquests anys de guerra els països que més refugiats han acollit són els que més prop estan de Síria: Turquia, Líban, Iraq i Jordània. La primera ona de refugiats va ser de les zones més pobres. Actualment estan eixint de Síria joves que acaben la universitat, treballadors professionals i xicotets empresaris, molts dels quals vivien en les zones més segures de Síria. Jo crec que ningú abandona tot el que té i es juga la vida creuant la mar Mediterrània o creuant Europa. Sí, aquesta no és la seva única opció per a viure. Sabíeu que el 52% de les persones són xiquets que estan vivint una situació molt roïna. Els xiquets i xiquetes de Síria ens demanen ajuda. Com els podríem ajudar? Durant molts anys, la nostra escola col·labora amb alguna ONG per ajudar a xiquets i xiquetes que estan passant per una situació difícil. Enguany hem decidit col·laborar amb ACNUR. Sabeu què? ACNUR és l'Agència de l'ONU de les Refugiats. L'ONU és l'Organització de les Nacions Unides. ACNUR és una ONG que ajuda els refugiats de Síria i Iraq, donant-li aigua, menjars, roba, medicines. Les ONGs ajuden al món i nosaltres podem ajudar-les donant-li diners a les ONGs. Els activistes d'ACNUR van vindre a l'escola. Al pati van muntar una tenda de campanya i ens van ensenyar com és la vida d'un refugiat. Els camps de refugiats són per als refugiats de Síria i Irak. Tenen 30 litres d'aigua per a tot el dia. Quan es registren és un espai tancat i no poden eixir per la seva voluntat. L'escola allí és impossible. El voluntari d'ACNUR ens ha contat que hi ha més de 2 milions de refugiats. Als de Síria i Irak no els ajuden els polítics. Les ONGs els cuiden i els donen de menjar. Por la culpa de otros pagan muy caro un contrato que jamás han firmado. Por ti, porque a la orilla nunca llegas. Por mí. Nosaltres anem a fer un mercat solidari per a col·laborar amb l'ONG ACNUR. Com ha dit Sara, els diners que recaudem en el mercat solidari li ho donarem a la ONG ACNUR, que ells ho donaran als camps de refugiats per a que puguen comprar kits de supervivència, tendes de campanya, lones i roba per a l'hivern per a que el passin millor. Al mercat col·laborem els xiquets i les xiquetes del centre, portant joguets, llibres, treballs de classe en bon estat.
i així arreplegarem els diners. A Manel se li ha oblidat una cosa. Al mercat també participen moltes tendes de Meliana que donen els seus productes. Amb tot aquest projecte no sols hem après que hem de compartir elements, sinó també un somriure, perquè un somriure per a un refugiat pot ser-ho tot. Fem un lloc